El Club Super 3 bufa espelmes i nosaltres bufem espelmes. Per què? Perquè demà fa 25 anys que aquest país tenim un club on nens i nenes asseguts davant d'una televisió fa 25 anys van viure això. Aquesta va ser l'arrencada del que s'ha convertit en el club infantil més gran del món. Gairebé 1,5 milió de socis, dels quals actius aproximadament 500,000, que des del 2009 té un canal de televisió propi, que és un club que aplega totes les generacions del nostre país, que va canviar la manera de fer programació infantil, que va anticipar-se a un munt de canvis. Avui celebrem el quart de segle d'història amb el cap de l'àrea d'infantils de TV3, en Dani López. Com estàs, Dani? Hola, bon dia, moltes gràcies. I ara, felicitats. I diversos personatges del club, atenció, que estan asseguts aquí al meu costat, però la màgia de la ràdio què fa? Doncs que com que no els veieu, els haureu d'endevinar. Ramon, com estàs? Ramon Petri, bon dia. Petri, bon dia. Petri, bon dia. En Petri, en Ramon, de fet, continua molt vinculat en el Super 3 encara, oi que sí? Sí. Encara... Jo vaig, bueno, vam començar fa 25 anys i ara actualment estic també vinculat al programa fent assessor artístic. Porto els nens petits i sí, faig coses de la festa dels súpers. Més pistes. A veure, un altre personatge. És vermell, té fulles verdes, i recull els missatges dels súpers així. Heu sentit a parlar de la intel·ligència vegetal? No? Doncs aquí en teniu una. Hola, Tomàtic. Em dic Marc. Tomàtic, Ferran Albiol, bon dia. Hola, què tal? Bon dia. Com estàs? Molt bé. Clar, Dani, ara en Petri i en Tomàtic són aquí i a mi em fa gràcia perquè d'aquella època, diguéssim que va començar la vida dels súpers, on heu anat evolucionant i ara ho repassarem, aquests són els dos personatges segurament més transformadors. Alguns gags que es feien en aquella època, possiblement avui en dia no els podríem emetre. Clar. Vull dir que van ser dos personatges claus en els inicis del Super 3, i gràcies a ells, doncs, hem pogut arribar també a aquest quart de segle. Escolta, ara què t'hauries de dir? Petri Tweet, Petri WhatsApp, Petri Facebook? No ho sabem perquè l'any 91, quan parlaves ara, pensem sí, que no hi havia... internet no existia, els mòbils no existien. És difícil, situar-se en una època que el fax és una eina moderna, no? I la Noti portava un mòdem, que també era modern. No, t'ho diràs. I ara és difícil dir com es parlava la gent, què feien. És difícil pensar que l'any 91 es van fer les Olimpíades de Barcelona sense mòbils i sense internet. No? I Automàtic també tenia una component tecnològica. Home, sí, en aquella època... Era l'encarregat de comunicar-se amb nosaltres. Sí, sí, en aquella època em recordo que era el contestador automàtic que feien servir tots els... Bueno, era el mitjancer per poder-se comunicar amb els súpers, no? Perquè, vull dir, els e-mails, aquestes coses, com que no hi eren... Era un automàtic de caset, eh? Sí, bueno, era clar, un contestador d'aquells de caset, i era on trucaven tots els súpers que volien veure coses al programa. Una trucada, Tomàtic. Em diuen que hi ha un súper molt especial que demana per tu, em diu la Sílvia Comet. El sentim, et sembla, Tomàtic? I tant! Endavant! Hola! Hola! Hola, Tomàtic! Hola! Em dic Pau i m'agradaria veure un nyu fent la vertical. Espero que m'ho ensenyis en un ras-ras. Ai, gràcies, Tomàtic! Super! El nyu no te'l puc ensenyar perquè es va lesionar fent la vertical. Però si vols tinc imatges d'una girafa amb bufanda. Una girafa amb bufanda bufa el depilat. Ei, tu no deus ser pas en Pau de la família del Super 3, oi? M'has descobert. Com estàs, Tomàtic? Molt bé, Pau! Tenia moltes ganes de parlar amb tu. Què fas, Pau? Doncs aquí, donant menjar al mico Paquito, i m'han passat el telèfon perquè esteu aquí tots de celebració també, i això també ens honora, eh? Estic molt contents. Escolta, tens el Flusky, l'Àlex, la Lila, la Pati Pla, el senyor Pla, el Ric també està per aquí? Enric també, que també us enyora, diu. Sí. I què esteu fent? A veure, què esteu fent? Home, cadascú les seves tasques, la veritat. No ens ho expliquem gaire, eh? No us ho expliqueu, no. No, bé, la Lila ja és a l'institut, el Flusky, doncs, com sempre, un penques, està aquí al sofà que no fa res. Yeah. I em sembla que l'Àlex li ha patat algun invent per aquí dins a la cuina, que no penso ni entrar-hi per això, eh? Per molts anys! Super! Sense tots vosaltres, el Club Super 3 no seria res! Més que 3 no hi ha res, Petri, tots som... Super! Adéu, Pau! Adéu!
Escolta, dona molts records a la família del Súper. Seran donats, fins aviat. Que vagi molt bé. Gràcies. Aneu amb compte, senyor Pla. Sí.